Bueno, doncs em dic Roc Massaguer, conegut a la xarxa com a Outconsumer, faig vídeos des de fa 4 anys i m'ha anat suficientment bé com per poder-me dedicar a això i a tots els derivats de YouTube. La xerrada va sobre l'evolució de YouTube i dels gamers i del gaming, perquè jo crec que han sigut molt paral·leles i s'han retroalimentat molt. Llavors, la idea és explicar com s'han alimentat i com ha canviat la idea i la imatge pública que tenim dels gamers i dels youtubers gamers arrel o gràcies a YouTube. No? I han passat una mica de ser uns friquis que no sortien de l'habitació a ser pràcticament estrelles de rock els que han tingut més èxit. No? Com s'ha produït aquesta transformació en 4 anys? La idea, per si no ho sabíeu, 7 dels 25 canals més grans del món, tamany, em refereixo als subscriptors, 7 dels 25 més grans són de gamers. I concretament el primer, que és PewDiePie, 31 milions de subscriptors. Vale? Si això ho passem a Espanya, per entendre com impacta això en el nostre país, 10 dels 10 canals més grans de YouTube són de gamers. 10 dels 10. I dius, bueno, doncs potser ha sigut casual. 21 dels 25 primers són de gamers. D'acord? YouTube, Espanya, en quant a subscriptors, i m'atreviria a dir que en visites és encara més, són gamers. I això és important perquè hem canibalitzat la plataforma. Jo vaig començar perquè tenia ganes de compartir. Jo sóc periodista i a mi m'agrada compartir coses i explicar històries. No? Llavors jo, quan jugava, jo veia les històries. És a dir, jo veia coses divertides. A mi en el meu cap hi havia la narrativa del que havia passat, el que era divertit, etc. No? I llavors jo tenia un sentiment, unes ganes d'explicar-ho més enllà del cercle d'amics amb el que jugava. I llavors quan vaig descobrir que existia YouTube i que hi havia gent que pujava vídeos, vaig pensar que jo ho podia fer. Vaig entrar a YouTube a Espanya, vaig veure que els dos que hi havia jo ho podia fer millor i vaig començar. Jo era periodista, sóc periodista... Vaig estudiar Ciències de la Comunicació i sobretot m'he dedicat a periodisme esportiu, he treballat a la Lliga CB durant molts anys, però bueno, sempre he sigut un cul inquiet, sempre he intentat fer coses molt diferents, ràdio, cine, blog, etc. He escrit a tots els llocs on he pogut i això era com un pas natural d'anem a provar una altra cosa, no? Amb la diferència que aquesta ha funcionat inexplicablement millor que les altres i ha anat tan bé que m'ha permès doncs, canviar una mica el rumb. No? Periodista, vaig treballar 12 anys a l'ACB, a la Lliga de Bàsquet. A mi m'agrada molt el periodisme, m'agrada també molt el cine. M'he dedicat més al periodisme esportiu perquè, bueno, perquè ha anat així, però podia haver anat d'una altra forma. Vaig estudiar a l'Autònoma i sempre m'agrada comunicar. He fet programes de ràdio, he fet programes de tele, molt abans del programa que vaig fer l'any passat, quan tenia 20 anys vaig fer programes de tele. He escrit a blogs, he participat en moltes coses, sempre m'ha agradat comunicar i això ho explico perquè és important, no? Bueno, és que jo no considero que jo sigui youtuber, no perquè em sembli despectiu, sinó que sóc youtuber com, jo què sé, el Gabilondo és radiofonista, saps? Vull dir, no, tu ets periodista, o tu ets comunicador, o fas entreteniment, no? Youtuber és només la... o YouTube és la plataforma, no? Llavors, jo no considero que la meva professió sigui youtuber. Jo dic, sóc periodista que faig vídeos a YouTube, no? Però no perquè sigui pejoratiu o perquè despectiu, sinó senzillament perquè a mi em sembla que és només circumstancial, que al final l'essència és que jo comunico coses, en aquest cas, normalment parlant de videojocs, i normalment a YouTube, no? Però no crec que això sigui el que hem de defineixi. Sí, normalment als Estats Units van uns 5-10 anys avançats. Ara s'ha, diguem, reduït una mica aquesta distància i potser diríem que van uns 3 anys avançats, no? Per tant, jo crec que si fos una mica llest, estaria, doncs potser com estaré d'aquí 3 anys, no? Una mica tocant més branques i aprofitant YouTube com una plataforma, com un trampolí per tocar altres coses, no? Sí que seria diferent perquè són cultures diferents, però jo crec que el mateix que jo faig podria haver tingut èxit a YouTube, a Estats Units. Vaja, no amb la mateixa dimensió, probablement, però també hi hagués gent que ho hagués apreciat. De fet, si jo parlés anglès suficientment bé, tindria un canal en anglès i intentaria arribar als Estats Units, així que... Amb això intento ser bastant honest i normalment parlo de jocs que m'agraden molt o que han despertat el meu interès per algun motiu, no? També hi ha jocs que no m'agraden, però normalment és perquè tenia moltes ganes de jugar-hi o perquè m'enganxa molt. De vegades els dic, mira, sé que aquest joc no us interessarà, però és que a mi m'encanta, és que és el joc el que jugo a la nit quan tinc una hora, no? Per tant, intento sempre parlar dels jocs que estan una mica de moda, però que a mi m'agraden, que a mi em criden l'atenció, que disfruto jugant-los, que tinc curiositat, que vull provar-los. Simplement compartir el que jo faig en la meva intimitat o el que tots els gamers fan en la seva intimitat amb més gent, no? Aquest joc, a part de tenir un aire retro i tal, són 34 minuts d'aquesta pantalla, vale? O sigui, no passa res més. I has de prendre decisions morals, has d'aconseguir que aquests tios no se'n vagin, no es posin nerviosos, estiguin tranquils, a base de decidir si el pegues o li dius alguna cosa bonica. Aquest joc és el joc anti-YouTube.
Vale? Jo el vaig decidir pujar perquè a mi m'encanta. Sí, sí, és un, i aquí sobretot a YouTube a Espanya s'estan anant molt, molt retrasat amb aquest tema de Twitch, estan entrant molt, molt tard, no? A Twitch. Jo no ho faig per una cosa de, sobretot per dos motius, primer per la connexió, que la meva connexió no és molt bona, per fer-ho amb la qualitat que jo voldria, i després perquè a mi m'agrada editar, donar-li un toc especial a tots els vídeos, i quan ho fas en directe és més difícil, el valor és el directe. Llavors, quan això ja no és en directe, bueno, et consumeix molta estona, no sé, una mica l'estil no m'agrada, no? Però jo crec que Twitch es potencia més la complicitat perquè saps que aquella persona en aquell moment està allà fent això per tu. És a dir, la implicació i la identificació que té la gent amb els youtubers, normalment, a Twitch es potencia encara més. Perquè no només és com tu, sinó que ho està fent en aquell moment i ho està fent per tu, que potser sou 500 persones o 10.000, però és per tu que ho està fent. És com si tinguessis el teu cantant favorit tocant per tu en aquell moment, no? I aquest valor extra del directe, una persona que dedica la seva vida a que tu el vegis en directe, no? Que ho està fent en aquell moment quasi com si ho estigués fent només per tu, jo crec que és el valor afegit que li dona i l'espontaneïtat. Clar, no pots fingir a Twitch, és més difícil. No, perquè des del principi he intentat vigilar molt la meva privacitat. Sembla, tu entres al meu canal i sembla que expliqui moltes coses de la meva vida, i de fet he explicat coses molt personals, però les que jo he volgut, no? Per exemple, el meu fill surt en un vídeo, perquè és un dia en la vida del consumer i el meu fill és molt present, però ja no surt més, i per mi és una persona molt important, però no la poso. La meva dona el mateix, no? Moltes, sobretot coses dolentes que m'han passat o moments difícils no surt. Per tant, no, tu decideixes què mostres, no? Seria com el show de Truman, però que tu manegues les càmeres, no? Per tant, amb trampa. Vale, tot això està molt bé, tot això és molt divertit, fins que entren els diners. Vale? Aquí en aquest vídeo entren els diners. És a dir, fins al 2011, setembre del 2011, si no m'equivoco, no cobràvem, no guanyàvem ni un duro, zero. Vale? No hi havia anuncis als vídeos, YouTube tenia l'AdSense, però no estava molt clar, de fet ens van convèncer que no podíem posar gameplay, perquè al final tu estaves guanyant diners amb un producte que no era teu, que és un videojoc, encara que tu estiguessis afegint, donant valor afegit. No? Per tant, no ho fèiem. Després va arribar Machinima Espanya i TGS, que era un altre marca que hi havia en aquell moment, i van dir, no, si et fas partner amb nosaltres, sí que podràs penjar videojocs i guanyar diners. I ja, doncs ho provarem. Per nosaltres són interessos contraposats, és a dir, per una banda guanyem diners i això està bé perquè podem fer vídeos patrocinats, és a dir, és una realitat, passa, però per altra banda estàs posant en joc la teva integritat, que no només és un valor important per les persones, sinó per un youtuber més perquè la gent s'identifica amb tu. És a dir, si l'Iniesta patrocina gelats, ja saps que l'Iniesta no menja aquests gelats, és a dir, bueno, ha fet un anunci i ja està. Però quan un youtuber patrocina una cosa o la promociona, tu realment creus que allò li ha d'agradar, no? Li demanes una integritat o una honestedat que no li demanes a altres famosos, no? Per això també tenen més valor els, jo crec, els anuncis o els vídeos patrocinats, que a més s'intenta que no es noti, justament per reforçar aquesta idea, no?, que estic dient. Llavors, bueno, tu has de decidir sempre aquest equilibri. Fins on puc anar sense contradir el que jo penso i que la gent pugui seguir confiant en mi, però a la vegada maximitzar els ingressos perquè al final hi ha gent que viu d'això, no? Llavors, és una línia que cadascú la posa on la vol i jo crec que també és... Jo aposto més per la claredat, ara. Ei, Xbox m'ha pagat per fer això i estic d'acord amb els termes i ho faig perquè m'agrada, però és important que sapigueu que això forma part d'una campanya i no passa res en dir-ho, no? Crec que és pitjor amagar-ho. Un youtuber penja un joc, diguem que té uns interessos contraposats als del creador. Jo el que vull és que el joc sigui divertit, jo el que vull és que el meu vídeo sigui divertit. Llavors, si hi ha un bug o hi ha un error, jo el mostraré perquè, joder, és divertit, i el creador del joc no vol que l'ensenyi. El creador del joc vol que jugui bé. A veure, no ens enganyem, és a dir, si tu poses un youtuber en un videojoc és perquè vols guanyar publicitat, exposició, i perquè segurament vols que aquest youtuber i d'altres youtubers parlin de tu, no? Per exemple, el videojoc aquest Octodad està ple de referències a youtubers i a webs i a jocs indie, justament per fomentar el tema de la comunitat, no? Hem de tenir clar que és un tema de promoció. Ara, si això es fa respectant el producte final, per mi no hi ha problema. És a dir, si contracten a l'Eulogio o al Cora per posar veus a South Park, doncs perfecte, perquè ells són molt bons fent això. Ho fas per publicitat, però el resultat final no se'n ressent. No? I d'alguna manera també estàs donant serietat. Ja no som uns xavals que fem el tonto, sinó que també tenim unes habilitats i unes virtuts que poden tenir espai dintre del món professional. No? Però quan només és, no, qui té més visites? Aquest, el poso aquí i és igual com ho faci. Llavors això no m'agrada perquè potser no puc disfrutar d'aquest producte
perquè està mal fet, no? Però jo no crec que aquí el problema siguin els youtubers. S'ha fet tantes vegades amb actors famosos no me'n recordo quin joc era, que tu podies participar i un fan va posar veu a un personatge i quedava fatal. Doncs això em sembla malament. Em sembla bé la iniciativa de fer participar la gent, però em sembla malament que el resultat final se'n ressenti, no? Vull dir que no és una cosa de youtubers caca, sinó bueno, una mica més profund. Depèn, si s'encaixa amb la seva habilitat. Si a mi em proposen doblar qualsevol cosa, diré que no, perquè sóc molt dolent, ja ho he intentat, no sé controlar la meva veu. Per tant, diria que no. Ara, si em diuen una altra cosa que encaixi amb el que jo sé fer, doncs encantat. No, tinc una anècdota que m'agrada molt explicar, i és que doncs, se't va inflamar l'ego, no?, a mesura que la gent et coneix pel carrer i tal, no? I llavors un dia estàvem en un Viena, dinant amb la meva dona, i jo veia una família, que anava, el nen anava mirant, i dic a la meva dona, dic, ara aquest vindrà, ja veuràs. Ve la mare, no, que el nen no s'atreveix, una foto, tal, molt bé, vale, ja està. I a la taula al costat hi havia un noi i una noia, i el noi també anava mirant, i dic, calla, que avui ara farem doble, jo, mira, ja ve. I el noi ve i li diu a la meva dona, Laia, què tal, com estàs? La coneixia ella del col·le, i em mira a mi i diu, aquest és el teu marit? I ella, sí. I va ser, diguem, una aigua freda de realitat, de dir, hi ha gent que et coneix, però no ets un tio famós. I va bé, de vegades, recordar-ho, no?